A la nòmina del 28 de febrer es cobra el bonus, o no? A hores d'ara, quan falten pocs dies per la nòmina, seria sorprenent que tota la plantilla estigués informada si cobrarà bonus. És el que passa amb tot allò que no està regulat per la negociació col·lectiva i amb el que la direcció cada any se supera una mica més. En una empresa seriosa, la plantilla coneix els seus reptes i el seu bonus target al mes de gener. En canvi, a la Caixa, a mitjan febrer, la majoria de la plantilla no sap quin és el seu bonus del 2011. A la Caixa continuem sense saber els criteris d'assignació i s'ha arribat a dir que el bonus no té relació directa amb els resultats de la gestió de les carteres. Gran part de la plantilla no té ni idea de si cobrarà. Els directors i directores tenen al portal del mànager coneixement del que cobrarà el personal de la seva oficina, però no del que cobraran ells. Llavors, si no consta res al portal del mànager, significa que no hi haurà bonus per ningú? Senyors de la direcció, un any més continuem sense conèixer els criteris pels quals s'atorga el bonus. Un any més s'utilitza per premiar o castigar de manera subjectiva. Comissions Obreres estem disposats a negociar una proposta de salari variable, sempre que sigui objectiu i transparent en l'assignació del bonus. Els responsables d'assegurances, segons s'ha comunicat la direcció, són una nova figura temporal d'uns mesos de durada en funció del territori. L'objectiu és que hi hagi una persona perdant que s'encarregui de donar suport als GBPs en les seves visites per la venda d'assegurances a clients de banca personal. Valorem aquest ajut, quan el més fàcil és posar reptes i el complicat és vendre'ls sense conèixer en profunditat el producte. Esperem que aquesta nova figura no sigui un fustigador i que ajudi a donar aquest valor afegit que ens diferencia de la competència. D'altra banda, sorgeixen dubtes. Qui substitueix aquells responsables d'assegurances els dies de formació o els dies de visites? No aprovem que, encara que sigui de manera temporal, les oficines es quedin coixes de personal. A més, computaran en els reptes de les oficines encara que no s'hi trobin? Comissions creiem que cal solucionar aquestes deficiències, ja que no es pot despullar un sant per vestir-ne un altre.